Hola, com esteu tots? Especialment els Puigceret lovers. Molts m'ho preguntat, i ara demà què faràs? Doncs mira, vaig a fer un arròs al forn i vaig a explicar-vos la recepta com la faig jo, un arròs al forn molt senzill, molt fàcil. A tot això mentre el forn a 220 i dalt i baix i ventilador. Tot el que tingues ahí ho tires. Tot. Que dona això, caloret. Caloret faller. Jo li poso l'embotit, per descomptat, i li posa llonganisses, però fetes com mandonguilles. Per altra banda, el caldo del puchero que vaig fer ahir, el caldo del puchero el gaste ara per a ficar-lo l'arròs al forn. Que molta gent, ara entrem en el debat de a veure, li fiques colorant o li fiques cúrcuma? És que el colorant fa càncer. Anem a veure, per l'amor de Déu. Si jo vaig a menjar-me la quantitat d'embotit que n'hi ha ahí, que només en una cullerada ja és per a que se te taponen les venes i el mullo és un infarto, a mi l'últim que em preocupa ara és si agarre càncer per el colorant que li puc posar ahí. Una altra cosa important són els cigrons. Jo ja avise que jo els fique de pot. Ara hi ha gent que em dirà és que és millor que siguin naturals, és que no sé què. Mira, jo no tinc temps per anar posant els cigrons a remullar a la nit. En el ritme de vida que porteu avui jo no sé ni demà on estaré. Així que jo els compre de pot i no passa res. És que és més natural, no sé què. Anem a veure, el porc de la carn tampoc l'ha mort jo ni l'ha criat jo el porc. És que si ens fiquem ara en plan naturals i que sigui autèntic, jo ara, no sé, no gasta la vitro. No gasta la vitro i ara agarro unes caïdes que tinc ahí, les faig estelles, les bote foc i ahí mig del menjador posa la cassola de l'arròs al forn. Home, per favor. L'únic truc que vos dona el cigró de pot, atenció, és que n'hi ha que rentar-los bé, perquè ells venen amb una baba que tenen, que dona molt d'asco la baba. S'escampen ahí els cigrons en la cassola. A ma casa, a l'arròs al forn li posem panses. Ho tasteu perquè li dona una cosa, un contrast de dolç i salat que està molt bé. Un truc també per si no vos agraden les panses en mitja cassola. I com me'n recorde jo de que les panses estan a esta banda? Un truc. Jo em vaig pintar unes ratlles ahí, en eixa part de la cassola. Jo sé que de la meitat de la cassola cap així estan les panses, d'ací cap allà no estan. Què és? Tema de l'arròs. Jo, per exemple, poso 1 litre de caldo i teòricament seria la meitat, mig quilo d'arròs. Però jo, com tinc xiquets i mengem molt d'arròs, ja res, 700 grams. Jo el tiro ahí, molt sofrisc. Jo el tiro ahí i ara agarre la cassola esta i la boque. Ara, de seguida tot ràpidament el caldo. I ara, si voleu, li fica jo una tomaca, el que siga, però molt important, ara de seguida ja al forn. 220 graus i 35 minuts de rellotge. Ho tinc calculadíssim, les quantitats i el temps. 35 minuts de rellotge. Ai, xica, mira, i així està ja finalment l'arròset al forn. Una cosa fàcil, senzilla, molt nutritiva i també la becaeta que el pegues en acabant també es toca el pasto. I ja si ho fas rotant l'all, això també t'ho dic.